Són imatges accelerades de la costa de Calvià. Han intentat créixer els núvols, però avui sense gaire èxit, amb un cel que ha estat molt canviant al llarg del dia. La màxima a Calvià ha estat de 29 graus. I a Porto Colom també cúmuls que anaven creixent. Ha fet un poc més de calor avui a Porto Colom que a Calvià. La màxima ha arribat als 29 graus i mig. I de fet, amb vent avui també, que fins i tot ha arribat als 50 km per hora. Un vent que ha estat de llebeig. I precisament haurem d'estar pendents també del vent aquest cap de setmana. Bon vespre, i és que ens espera un cap de setmana, podríem dir, amb dues cares. Fins demà, cap vespre de tard, el temps serà tranquil, encara amb caloreta, màximes que poden arribar als 30 graus, però després, a partir de demà, hora baixa de tard, i sobretot a partir de la nit, el temps canvia de manera sobtada, atenció a les ruixades, també a les tempestes, i diumenge parlarem de vent, de mala mà, d'un dia inestable i també de frescor, perquè la temperatura baixarà de manera ben evident. Coneguem quin ha estat l'estat del cel d'avui en forma de fotografies i començarem amb aquesta, des de Cala Sant Vicenç, amb el que comentàvem, aquests núvols que anaven creixent, estones s'ennigulava més, estones sortia més el sol, fins i tot ha arribat a ploure un poquet de matinada, primeres hores del dematí, aquests cúmuls que hi havia en el trajecte entre Mallorca i Menorca, vistos des de l'aire, també darrera hora del cap vespre, encara amb aquests cúmuls, vistos també des de la Canova. A Porto Cristo, aquest era l'estat del cel, també avui cap vespre, més tapat estava en el cas de Menorca al llarg del dia, perquè de fet sí que han tingut estona de sol, però el cel estava bastant ennigulat també al llarg de la jornada. I ja, quan el sol estava ben baix, el cel que era ben canviant també, amb molt de núvols cap a la costa del port d'Andratx, en canvi, des del Puig de Santa Magdalena mirant cap al nord, el cel estava ben clar i acabarem novament amb molt de núvols que hi havia al moment de la posta de sol vistós, en aquest cas, des de la Ràpita. Bé, repassam la temperatura. Aquestes màximes d'avui que han arribat als 30 graus, no de manera generalitzada, però sí que ho han fet, per exemple, a punts de Formentera, en Escamarí. Aquesta màxima de 30 graus a Santa Maria se quedaven amb 29. A Mallorca, allà on ha pujat més, era la Universitat de les Illes Balears. S'arribaven als 30 graus i mig, també entorn dels 29 a Sa Pobla, a Sant Joan de la Britja, Porrera, Santanyí, 28, en el cas de Mo, 27, un poc més baixes, en Es Mercadal. Imatges del satèl·lit Meteosat. Hem de parlar de nigulars, que hi havia primeres hores del matí, nigulars sobretot que eren ben presents al nord de les illes, però a poc s'han anat desfent a la resta. Intentaven créixer els nigulars, que de fet eren més protagonistes, sobretot a l'interior de Mallorca i també a punts de Menorca. Intentaven créixer també qualque nigulada en el cas d'Eivissa, però sense més conseqüències. I haurem d'estar pendents, sobretot ja en aquest front que arriba cap al nord de la península i que serà responsable dels canvis. De fet, els canvis són ben evidents amb el mapa isobàric que ho intentarem explicar. Arriba un front demà migdia, demà cap vespre, que al seu darrere du molt d'aire fred associat, aire fred amb altura, que arribarà a partir de demà nit i, vaja, això farà possible que els núvols creixin amb força i aquí a les illes parlarem de possibilitat de tempestes bastant fortes. Això serà a partir de demà nit, perquè demà un dia en conjunt tranquil. En el cas de Menorca un poc ventós, perquè de fet el dematí de prest el vent seria de llebeig en cops moderats, un dia que començaria amb sol, a partir de mitjan de matí començarien a arribar algunes ennigulades altes i també mitjanes, però sobretot estaria més tapat en vista demà a hora baixa, podria fer qualque petita ruixada demà a cap vespre a Menorca, poqueta cosa, el gruix arribaria al vespre. Això sí, demà cap vespre ja començaria a entrar aquest vent de component nord i bufaria en cops moderats i fins i tot fort. Per tant, la situació marítima que s'alterarà de manera sobtada, perquè el dematí estarà tranquil, però sí que al cap vespre, atenció, amb l'estat de la mà al nord de Menorca. Demà, temperatures entorn dels 29 a 30 graus a Menorca, tot i l'entrada de la tramuntana al cap vespre.
A Mallorca parlarem també d'un dematí tranquil, però de cada vegada més ennigulat. De cada vegada arribaran bandes de núvols alts, també mitjans, a partir del capvespre de tard ja més tapats, sobretot a punts de la Serra de Tramuntana. I també, hora baixa de tard i nit, atenció a les tempestes que ja podrien entrar cap a la Serra de Tramuntana. Però en conjunt, demà serà el dia tranquil, marcat per aquest vent de llebeig. Aquí on farà més calor, meitat nord, amb de Mallorca, 30-31 graus a tot aquest sector i el cel que s'anirà ennigulant de cada vegada més. També això passarà en el cas de les Pitiuses, sobretot per als núvols alts, també mitjans, el vent aquí en conjunt que serà de llebeig també en cop s'ha moderat. Demà novament tornarem a fregar els 28-30 graus, en el cas d'Eivissa i a Formentera. Situació marítima, el dematí, el que parlàvem, en conjunt serà tranquil, tot i que el vent serà ja en cops moderats, sempre el dematí de llebeig, de força 3 a 5 ones, entre mig metre i un metre. A partir del migdia, atenció, perquè ja començaria a entrar ja el vent de component nord a tot aquest sector i començaria a bufar més en força a partir de demà cap vespre, i això faria que ja demà cap vespre parlàssim d'ones entorn dels 2 metres cap al nord de les illes. Per tant, atenció a la situació marítima. I també atenció a la situació de diumenge, perquè passaran moltes coses. Si arriba demà vespre aquesta glopada d'aire fred, ja parlarem de tempestes, però encara tindran continuïtat en vista a diumenge. Diumenge, aquestes tempestes que poden ser puntualment fortes a qualsevol punt, preferentment de Mallorca i també de Menorca. Més esporàdiques a les Pitiuses, tot i que la matinada de dissabte a diumenge també n'hi podria haver, i en principi diumenge és allà on estaria més tranquil a les Pitiuses, sense descartar també algunes ruixades que poden ser moderades, però això sí, més localitzades que la resta de les illes. El vent, atenció, perquè serà fort, sobretot en el cas de Menorca i també el nord-est de Mallorca. Situació marítima bastant complicada. A Menorca, on és de 3 metres, també entorn d'un metre i mig, 2 metres i mig cap al nord de Mallorca. I destacar, entre les tempestes, el vent, la situació marítima, també la baixada moderada de la temperatura serà notable. Baixarà entre 6 i 8 graus el termòmetre. Per tant, diumenge no passarem dels 20 a 23 graus. I a partir de diumenge cap vespre sí que, en principi, començarà a sortir un poc més el sol. Però fins diumenge, migdia, primera hora del cap vespre, pensant que les tempestes poden ser fortes. L'avanç de previsió pels pròxims dies, dilluns de matí encara resta de núvols a Menorca, també al nord de Mallorca, però el cap vespre més assolellat, atenció, amb el vent encara seria moderat. Fins al migdia, ja vent de ponent, pujaria la temperatura encara on és entorn del 2 metres cap a la meitat nord de les illes. Dimarts, en principi començaria en sol, però novament algunes ruixades a Mallorca i també a Menorca. Serien ja ruixades més localitzades, no tan extenses com les que esperem entre la nit de dissabte i també diumenge. Això sí, baixaria un poc la temperatura, que tornaria a remuntar en vista dimecres, un dia que s'imposaria ja l'ambient assolellat. Per tant, atenció, precaució de demà nit fins a diumenge, migdia, primera hora del cap vespre, les tempestes, que seran fortes. Adeu, vagi bé.